Avui he estat per caçar per veure un parell de corriols nous que m'han dit que havien obert fa poc i he començat per un que té un nom bastant impronunciable que es diu com Lititicuti o Lilitituto, bueno, horrorós. Li hauran de tornar a batejar perquè amb aquests noms no es pot anar pels pròxims. I comença just, re, quan es creua la primera pista després de començar el Shambhala, que és el que estic fent ara. Ara creuo la pista i de seguida, a mà dreta, ja veureu com s'intueix que comença una cosa. I és el corriol aquest nou, que és un corriol molt de flow, bueno, estil Shambhala, aquí no hi ha pas massa desnivell, amb la qual cosa, doncs, el flow està garantit. Està molt ben buscat i a partir de, bueno, una mica abans de la meitat començarà a haver molts apoyos, petits peraltes, i serà un corriol molt, molt, molt ràpid i divertit quan estigui assentat, perquè quan els peraltes estiguin una mica més durs i s'apugui a apoyar bé, doncs permetrà mantenir molt, molt, molt bé la velocitat. Serà un corriol, crec jo, molt, molt divertit. Aquí és com anem a la pista. I ara d'aquí poquet començaran a venir grans peraltes i quan veieu els peraltes a cap de poca estona doncs també hi ha un re mini pujadeta per dir-ho d'alguna manera perquè una cosa que pica no hi ha cap amunt i llavors venen un peit més de peraltes i llavors hi ha un drop bastant guapo i tot seguit després del drop a continuació hi ha un petit step up, que és molt facilet, però ojo amb el drop perquè és millor. Ben ràpid, la recepció és sobre roca viva, així que s'ha de volar per arribar on te comença a baixar una mica, perquè si no fas un planasso dels guapos. Jo havia vist el drop en un vídeo i com que ja sabia que venia, doncs ja anava al tanto per no menjar-me'l i parar-me'l i mirar-me'l. Aquesta mena d'obstacles no s'han de fer si no s'han vist abans. Gaire apreci per les vostres dents, sobretot. La meva recomanació és que us ho pareu, us ho mireu, veieu quina velocitat hi heu d'anar i després li tireu. Veus? Aquí està l'últim apoyo i aquí em paro perquè ja veia venir que arribava el drop aquest. No és un drop molt gran, però si vols arribar a la recepció, que és on te comença a baixar una mica, doncs es dona una mica la idea. I en aquest primer cop que el faig, només faig el drop i m'aniré a l'estat. Perquè m'estimo més fer una cosa i després l'altra. L'step up és super, super, super fàcil. És una rampeta amb un petit foradet, però és que no has de fer res. Simplement puges amb la inèrcia, o sigui que no té cap mena de problema. Aquí és la vegada que faig tot seguit per primer cop i ara tornaré a fer una altra vegada el mateix, perquè aquesta mena d'obstacles, si com a mínim no els has fet dos cops, no vol dir que l'has fet. M'estimo més repetir-ho dos o tres cops, i si la primera vegada que vinc a fer el no m'hauré de tornar a parar, no t'ho van mirar, etc, etc. I aquí continua, més o menys el mateix estil, però potser encara una mica més divertit, perquè hi ha algun saltet més petit, hi ha més apoyos, potser hi ha una miqueta més d'inclinació, amb la qual és un parell de corriol molt, molt, molt entretingut.
El segon corriol que volia veure es diu La barraca de l'avi i és molt diferent a l'anterior, perquè l'anterior és un blavet molt facilet i aquest, en canvi, és una baixa negra perquè és molt, molt dreta en bona part del corriol i amb corbes, bueno, no super estretes, però vaja, hi ha algunes que no són super fàcils de fer. Sobretot està molt, molt dret i, com que ara fa molt de temps que no plou, està hiper sec. Marxava bastant de tot arreu, així que si aneu a fer per primer cop, aneu tranquil·lets. No foteu aire, perquè si no teniu molts números a menjar-vos un arbre com a mínim. Ja veureu, és una baixada molt divertida, que quan estigui en una mica més bones condicions, en quant a que estigui més assentada i que tingui una miqueta més de grip, es podrà baixar full gas. Molt bé.